Hola! Avui llegirem el petit manual de l'amabilitat, ja que aquests dies ens hem d'estar tancats a casa. És molt fàcil ser amable. N'hi ha prou amb donar les gràcies. El petit porquet va molt carregat i li cau el cotxe petit de joguina. El ratolí l'ajuda i li es fan una abraçada. Regalar un somriure. El conillet va passejant i està una miqueta trist. El porquet se'l troba i li fa un somriure. I el conillet ja torna a estar feliç. Ser pacient. El porquet està esperant a que la poma es faci madura. I quan per fi cau de l'arbre perquè ja està madura, ja se la pot menjar. Donar un cop de mà. El petit ocellet té molt de fred. I el porquet, amb fustes i claus, què fa? Oh! Però si he construït una caseta per l'ocell! Cuidar. El petit porquet tira una mica d'aigua a una planta. La segueix regant i es converteix en un arbre. Protegir. El porquet veu una flor. Ell vol jugar a pilota i, per tant, la protegeix. Rescatar. El porquet sent sorollets dins de la brossa. Fica el cap a dins i rescata el petit gat negre. Oferir ajuda. El porquet està esperant el semàfor. Veu la tortuga i l'ajuda a travessar. Posar-se d'acord. El porquet i el ratolí volen gronxar-se. I com que no ho poden fer els dos a la vegada, primer ho fa el ratolí i després el porquet. Compartir. El petit porquet s'està menjant un dònut molt bo. El ratolí no té res i el porquet li dona la meitat. Respectar el medi ambient. El porquet s'ha trobat amb tot de brossa a la platja. I ell la recull i la tira a la brossa. Quan ets amable, els altres també ho són.